Molt bona tarda, ximplets! Avui, 2 de febrer, commemorem la Candelera. La Candelera és una festa religiosa que es fa 40 dies després de Nadal i commemora la presentació de Jesús al Temple de Jerusalem. Però com passa molt sovint en el calendari festiu, aquesta festa religiosa té un rerefons anterior pagà. Hi ha qui creu que podria ser hebreva d'antics costums romans i que servia per retre una espècie de culte a les ànimes dels difunts. Per aquests motius i perquè clou el cicle nadalenc, la Candelera és un dia important. I per això, els més puristes de la tradició dicten que no es pot treure ni el pessebre ni els guarniments de Nadal fins que no arriba aquesta data. Moltes dites són les que il·lustren aquest dia. Per la Candelera sabrem si la primavera serà lletja o, del contrari, serà vella i amb un sol espaterrant. Quan la Candelera plora, el fred és fora, i quan la Candelera riu, el fred és ben viu. Tant si plora com si riu, el fred és viu. Com podeu veure, avui la Candelera riu. Així doncs, l'hivern és viu i no veuràs orenetes fins a l'abril. No amaguis els abrics. Que tingueu bon dia, ximplets.